Tampoc, bueno, no dic ara, això no ve. Ah, molt bé. No, no cal, no cal. No cal. Sí, i tant. I això no cal que de... La deu ser com a tal i dels annexes. Molt bé, doncs ho regim. Aquesta és l'original. I l'això? L'original de documents annexes. Sí, i això? No, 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 si se la vol quedar, no, però... No, no, nosaltres si necessitem... Com que és un exemplar, també hem passat, va, sí, va, no té més. Ja m'havia, sí, perfecte. Era el 25. El que va fer aquest 25. Ah, és que és el mateix, bueno, és annexa que document. Doncs... Bé, sigo funcionari. La pròpia Diputació ja ha admès per escrit que es tractava d'una i es tracta d'una pràctica il·legal, que no n'hi havia cap fonament legal per a poder fer aquestes retribucions i, en conseqüència d'això, amb la documentació ja rebuda, ho hem posat en coneixement de la Fiscalia perquè obri els procediments necessaris, perquè obtingui la documentació que a nosaltres la Diputació s'ha negat a donar, perquè es faci públic quines són les persones i quina és la quantitat que s'havia cobrat i, per tant, que faci les actuacions oportunes, inclús de caràcter penal, entenent que aquí pot haver uns delictes de prevaricació i de malversació de cabals públics i delicte contra l'administració pública pel fet d'haver, sense cap informe jurídic, sense cap acord de plenari i simplement per decret de presidència, sense cap fonament legal, com la pròpia Diputació reconeix, haver pagat amb diners públics unes retribucions, uns complements de retribució que no tenen cap mena de fonament legal i que a més es feien fins ara a dit. Amb això, hem arribat fins on hem pogut, davant del bloqueig de la Diputació, ara l'única possibilitat és que sigui la pròpia Fiscalia la que requereixi a que la Diputació entregui les dades, perquè la Diputació ara com ara es nega a donar-les i, en conseqüència, per això hem fet aquesta entrega de documentació a la Fiscalia, perquè a partir d'ara sigui la Fiscalia, si així ho entén, qui continua aquestes actuacions fins a esbrinar les responsabilitats penals i fins a aconseguir la devolució d'aquests diners, així s'escau, fent els passos jurídics necessaris.